Treballant a la meva primera feina vaig experimentar burnout laboral, o això creia. Burnout laboral, un problema molt actual, especialment en sectors com el sanitari o en la docència, però també present en qualsevol altra posició laboral i cada vegada més. Quan tenia 20 anys vaig començar a treballar a l'administració pública, a serveis socials, i el meu dia a dia era formar part del procés de trobar ajuda per persones vulnerables, com ara en situació de dependència, discapacitat, migrants, víctimes de desnonaments o de violència de gènere. Una feina una mica intensa per una persona de 20 anys i amb la meva personalitat, que és ansiosa, poruga, sensible. Sincerament era qüestió de temps que acabés passant. I així va ser com, després d'una important crisi d'ansietat, o això creia jo, perquè no era una crisi d'ansietat, de cop em vaig trobar davant de l'ordinador de la feina, sense poder llegir, parlar amb les companyes i amb prou feina si em podia moure. Em vaig quedar física i mentalment absolutament bloquejada i evidentment em van concedir la baixa laboral. I estava de baixa des de casa, però a les poques setmanes vaig presentar la dimissió perquè jo ja veia que per molt que descansava no estava millorant. Des del principi ja vaig veure que alguna cosa no anava bé, perquè no només experimentava l'esgotament físic, mental, emocional típic d'un burnout laboral, sinó que també em passaven algunes coses estranyes. Sortir de casa se'm feia una autèntica muntanya. Els sorolls, les llums, la gent del carrer em molestaven molt més que de costum. I em molestava tant que quan arribava a casa havia de fer algun exercici per regular-me, per calmar-me, intentava descansar i em quedava ja fosa d'energia per la resta del dia. També em costava parlar. Amb la gent de casa encara més o menys podia, però de seguida que tenia una demanda social una mica més gran, com podria ser parlar amb algú de fora de casa meva, com vas a comprar el pa, etc., se sentia tan difícil que de fet no vaig quedar amb cap amistat durant més d'un any. I per poder descansar havia de no fer res. Però no fer res ni vell ni mirar el mòbil. Recordo estirar-me a terra per intentar fer uns estiraments i no saber com moure'm i no tenir esma ni per intentar-ho. Llavors la meva parella durant el dia marxava a estudiar i jo, com quedava a casa, doncs la idea era que pogués fer una mica, com a mínim, el dinar, rentar 4 plats i em passava el matí no sé com no havia fet res. És com que no podia moure'm encara que no volgués i el temps passava d'una manera superestranya. Llavors jo en el moment, a part de treballar, també estava estudiant online i recordo que durant aquell període no vaig poder concentrar-me en fer les classes i vaig mirar només aquelles que eren imprescindibles, però em vaig endarrerir una barbaritat amb la resta. A més, també, quan vaig començar a treballar en aquesta feina, vaig començar un brot de pell atòpica molt gros, però en l'època on vaig deixar la feina, que ja no tenia l'estrès del dia a dia, el brot encara va anar a pitjor i no hi havia manera de calmar-lo encara que no estigués treballant i vaig estar ben bé un any sencer fins que no comencés a baixar una mica d'intensitat. La bona notícia, però, perquè sí que n'hi ha, és que gràcies a aquest gran col·lapse vaig saber que era autista i que aquest suposat burnout laboral era realment un burnout autista. Per què no? No sé si has notat que no són el mateix. Per sortir del burnout autista vaig seguir 3 fases. Però abans d'explicar com vaig sortir, igual hem d'explicar com hi vaig entrar i què és això del burnout autista. El burnout autista també comporta esgotament emocional, físic i mental, però en aquest cas no és degut a una causa laboral, sinó que la seva causa principal és el sobreesforç d'adaptar-se constantment a un context on les demandes superen les capacitats. I resulta que la meva experiència és bastant típica. Durant anys t'exposes a estímuls sensorials que et sobrepassen i no fas res al respecte perquè ni tan sols te n'adones que això pugui ser un problema. No identifiques que t'està fent mal perquè ningú en parla. A més, les teves interaccions socials es basen en emmascarar, en intentar, sigui com sigui, encaixar. A més, t'acostumes a estudiar i treballar en entorns que no tenen en compte la nostra manera d'aprendre i processar informació, ni la nostra disfunció executiva o la capacitat de prioritzar, planificar i executar. En definitiva, treballes molt més per aconseguir el mateix o pitjor. I tant de temps vivint així, doncs, o pares tu o et para el cos patant. I de cop et trobes que aquests estímuls sensorials que sempre t'havien molestat, però ni tan sols ho notaves tant, de cop sí que són insuportables. I notes com dia a dia et causen encara més esgotament i desregulació emocional. A més, allò que estàvem tan acostumats a fer, això d'emmascarar, forçar aquestes relacions socials, de cop som incapaços de fer. Hem perdut totes habilitats que havíem après, o allò que una vegada ens podia empènyer a esforçar-nos tant en les relacions socials, de cop desapareix i ens comencem a aïllar o a comportar de manera estranya o fins i tot borde. En quant a l'estat emocional, sol recordar molt a un trastorn depressiu. De fet, moltes vegades es rep també aquest diagnòstic i deixem de ser capaços de fer coses petites del dia a dia que, tot i que abans ens requerien esforç, les podíem fer,
Ara ja no podem i comencem a tenir, encara més que mai, pèrdues de memòria, dificultat de concentració i fatiga extrema. I finalment apareixen o s'aguditzen trastorns físics que poden anar des de dolor, trastorns hormonals, digestius, fatiga, mal de cap o, com en el meu cas, problemes de pell. Així doncs, el primer que havia de fer estava clar, reduir o eliminar allò que m'havia fet arribar a aquell punt. Però clar, ara troba què és el que m'ha fet arribar a aquest punt. I tot i que he patat a la feina, pensar que la culpable ha sigut la feina crec que és massa simplista. La feina ha sigut la culminació d'una realitat que ja hi era abans i que sempre havia existit. Estava vivint una vida incompatible amb les meves capacitats i necessitats. Així que, en el seu moment, reduir estímuls sensorials sortint poc de casa, estímuls socials no quedant amb gent i estímuls cognitius, deixant de treballar i d'estudiar, va tenir molt sentit. Però ja tocava el segon pas, que és el descans complet. Què passa? Que de seguida vaig veure que això de dormir molt i moure'm poc no era un descans complet. I és que sovint pensem que el descans només és físic i que per descansar ens hem de posar literalment en horitzontal i mirar el mòbil, la tele o simplement descansar al sofà de casa. En definitiva, creiem que descansar és sinònim de parar. Però potser t'haurà passat que passes tota la tarda fent scroll al mòbil al llit en posició horitzontal, però acabes la sessió d'escroll sentint-te encara amb menys energia de la que has començat. I això ho explicaria de la següent manera. Per mi, descansar és, sí, punt 1, reduir els estímuls que em sobrepassen i deixar de fer certes coses, però punt 2, augmentar allò que estimula la recuperació i regulació. I això és exactament el que va ser clau. I si la primera fase va ser què puc treure, la segona és què puc afegir que m'aporti. I crec que és un bon moment a la sèrie per introduir els interessos especials. Són aquelles passions en les persones neurodivergents que moltes vegades es descriuen com a obsessives o restrictives. Però lluny de viure-ho com una cosa negativa, al contrari, ens regulen i ens aporten energia. Això sí, ens absorbeixen durant hores, poden fer que se'ns oblidi menjar, dormir, o que ens costi tant sortir d'elles que deixem de banda prioritats com treballar, estudiar, ocupar-se de la casa o socialitzar. Van més enllà de la típica idea que tenim d'aficions, perquè de fet poden ser des d'un joc, un tema d'interès, un color, una persona, una època històrica, un animal. I perquè ens entenguem, en l'imaginari col·lectiu vindria a ser els trens d'aquell nen autista que vas veure en aquella sèrie o pel·li. Amb la diferència de que no han de ser trens, pot ser qualsevol cosa. Els interessos especials no només ens regulen i ens connecten amb el present, en comptes amb la rumiació o l'ansietat, sinó que a més ens aporten dopamina, aquella que és necessària per després poder anar a rentar plats, dutxar-nos o fer la llista de la compra. En poques paraules, els interessos especials no són opcionals i menys en burnout. I és que necessitem molt el que ens aporten, la regulació i la dopamina. Però moltes vegades, com que ens connecta amb el joc i ens fa sentir que no és prou productiu, quan som adults ho deixem de prioritzar. I això és, m'atreviria a dir, perillós. I què vaig fer jo? Doncs exactament això, rendir-me als interessos especials. I de fet, com a dada curiosa, aquella època va ser quan vaig començar a fer vídeos. El pas 3 és el més important. De fet, els altres dos ens preparaven precisament per aquest moment. Construir noves estructures. Refer la meva vida, vaja. I és que l'objectiu de tot aquest procés no ha sigut sortir del burnout. Ha sigut prevenir-ne el següent. El burnout autista és l'alarma definitiva que t'obliga a fer canvis. Acabo de deixar la feina. Et diu que el que has estat fent fins ara no és compatible amb tu. En aquest procés has guanyat eines i t'has conegut més a tu, cosa que està guai. Però ara ve l'acció definitiva, que és el que t'ajudo a fer amb Manual d'autocura radical. Prendre aquelles decisions difícils, però necessàries per seguir vivint i viure cada cop millor. És un punt de no retorn a la vida que has portat fins ara, però sovint perquè no tenim més opció i hem de treballar i tornem.